L'Escola Xarxa de Berga i la Unió de Botiguers i Comerciants de Berga han signat avui un acord de col·laboració per, a través de la formació professional que ofereix l'escola, es pugui formar botiguers i comerciants. Per aquest motiu, l'escola introduirà assignatures específiques de cara al sector comerç. Per Marc Vilà, la formació dels nous botiguers és fonamental i en aquest sector l'oferta formativa fins ara era escassa. Llavors creiem que aquest buit s'havia d'arreglar i l'Escola Xarxa ens ha donat aquesta oportunitat de que mitjançant la formació professional poder introduir assignatures específiques de cara al sector comerç. Valorem molt positivament doncs, la col·laboració que fa l'Escola Xarxa. La Junta ens satisfà molt perquè és com un reconeixement, no? I veiem que nosaltres, que aquesta Junta vol vetllar per la qualitat del comerç de Berga, doncs la formació és el primer pas, i una formació reglada, oficial, amb l'experiència d'una escola de 40 anys de l'Escola de Sant Francesc, doncs creiem que està molt més que justificat. Bàsicament ve per aquí que comencessi que haguem signat i arribat en aquest acord. El conveni signat avui marca també que els alumnes d'FP que estudiïn aquestes assignatures puguin fer les pràctiques a les botigues associades i beneficiar-se recíprocament de tot el que aprenen a l'escola i també als comerços. Per Xavier Güell, director de Xarxa, es tracta d'un conveni important perquè els joves coneguin el món real de l'empresa, on els alumnes i botiguers s'unifiquin per obrir els comerços als joves i que al mateix temps puguin comprendre millor com funciona un petit negoci. I penso que encaixa exactament amb la filosofia de la nova formació professional. El Departament d'Ensenyament vol que la formació professional tingui un marc teòric, allò que diríem un saber, però també tingui un marc pràctic, que no hi ha prou amb saber, sinó que el convé és saber fer, no? I aquest saber fer, des de l'escola, podem fer també classes pràctiques, evidentment, però manca un component. No hem d'oblidar doncs, que preparem la formació professional doncs, perquè els nostres nois i noies vagin en el món real. El món real és senzillament el món de l'empresa, en aquest cas, botigues i comerç. Comerç de la nostra ciutat de Berga, el nostre teixit comercial. I aquest saber fer tindrà realment plenitud en el moment doncs, que el comerç, el món de l'empresa, s'impliqui i es fiqui dintre, podríem dir, l'ànima de l'escola. I aquest conveni penso que té aquest esperit, com deia molt bé el Marc, no? Que, doncs, que els comerciants puguin participar en el creixement professional dels nostres alumnes. Ha posat exemples que penso, a vegades, un exemple, com deia el Marc, més que una realitat, no? Per què no comerciants i botiguers de Berga venen de fer professors associats i col·laboradors ens venen a explicar temes en concrets que afecten aquí a Berga, ens venen a explicar temes d'emprenedoria, temes de logística, de màrqueting, etc. Per què no les empreses les obrim, les botigues i comerços els obrim, però, com deia el Marc, vinguin a visitar els alumnes nostres, vinguin a visitar doncs, les botigues, no? Se'ns acosta la campanya de Nadal, doncs perquè no, escolta'm, algun comerciant que vulgui explicar com es fa l'aparador, etc. S'acosten a campanyes de magatzems, tindran molt flux de logística, per què ens ho venim a ensenyar? Es tracta de treballar en xarxa amb el comerç per poder saber en tot moment quina formació especialitzada al Berguedà necessiten. Una vegada planificada, l'escola formarà i es recolliran els fruits. El conveni s'inicia aquest curs i afecta els cicles formatius d'administració i finances de grau mitjà ja i superior. I en total seran uns 40 els alumnes de 15 a 16 anys que podran rebre les primeres classes. Segons Güell, seran unes 150 hores de formació repartides en 2 anys i pensades per cada assignatura. Molts sectors s'han interessat per fer possible col·laboracions com aquesta encetada avui entre l'Escola Xarxa i l'UBIC, però fins avui no se n'havia materialitzat cap. Per tant, es tracta d'un projecte pioner.